Hola, director PC, com es troba avui? Això és el lavabo dels mestres, què hi fas tu? Em sembla que hem començat a conèixer-nos amb el peu esquerre, director. No es preocupi, jo també tinc tita. Miri, jo no em penso passar 4 dies castigats. Vostè es disculparà públicament per haver sigut tan estricte amb mi i amb els meus companys. De què collons parles tu ara, nen? Era un suggeriment, ja ens veurem després. Oh, sembla que li ha caigut alguna cosa. Què és això? Semblen els calçotets d'un nen petit. Però si són els calçotets del Vàters. Director PC, té la roba interior del Vàters. Oi, Verge, ara té el seu ADN impregnat. S'ha ficat amb un bon enrenou, oi? Jo no li diré res a ningú. Encara som a temps de negociar-ho, si vol. Capisci? Què coi acabes de dir? Que jo també tinc una tita? Capisci? Estàs associat als italoamericans amb tàctiques d'intimidació com aquesta? Vigila amb les microagressions, germà! D'acord. Però em sembla que vostè no vol ser el Dani Alves. O m'equivoco, mestre? Acabes de fer broma sobre una situació de violència masclista sobre una dona? Molt bé, doncs anem a començar. Acabes de parlar sobre una violació com si fos una broma, sent conscient del mal que les violacions fan a les dones avui en dia. Abuses del privilegi de ser un home blanc i heterosexual? Perdoni, només volia fer-li una denúncia falsa per violar el Vàters. Creus que els italoamericans i les dones són inferiors a nosaltres? Et fa gràcia ficar-te amb col·lectius que avui en dia són discriminats i amb les dones que pateixen violacions per homes heterosexuals com tu?